manco 10 víctimes mortals al sud de França per les inundacions que deixa la cua de l'huracà Leslie. La zona més afectada és als voltants de Carcassona. Els helicòpters han hagut de rescatar veïns dels terrats. Diversos conductors han quedat atrapats dins l'aigua, que també ha esfondrat diverses carreteres. A Mallorca, el coet de l'huracà Leslie ens deixa aquesta imatge. Un hivernacle a Sant Joan totalment destrossat. A Palma, un veler de 29 metres d'eslora ha embarrancat amb dos tripulants a bord. Un llamp ha provocat aquest incendi a Petra, i a Menorca, el vent de més de 100 km per hora ha provocat la caiguda d'arbres. Bon vespre, i tot això quan encara no ens han recuperat de la catàstrofe viscuda al llevant de Mallorca. Les imatges que ens arriben des de França recorden molt el que va passar a Sant Llorenç. Avui continua la recerca del petit Arthur. L'1-2 informa d'una actuació ara mateix a Sant Carrió, davant la marcació d'un punt per part dels camps de recerca i on es podria trobar el nin desaparegut. Tot d'una, i connectarem en directe. Durant la rebaixa, els bussos especialitzats han rastrejat diferents pous a la zona de Sant Carrió, però no han tingut resultats en aquest punt tan concret. I a Sant Llorenç, les tasques de reconstrucció són avui intenses, mentre les administracions es coordinen perquè tots els damnificats puguin accedir a les ajudes el més aviat possible. Mariola Fernández, les xifres no aturen de créixer. Sí, avui tothom fa recompte dels danys materials per poder acollir-se a aquestes ajudes. El govern ha anunciat que n'habilitarà 6 línies diferents. A partir de demà, els arquitectes i aparelladors del govern, però també del Consell i d'altres voluntaris, vendran fins aquí, fins a Sant Llorenç, per valorar els danys estructurals de les cases. I a partir de dilluns ja estaran operatives les finestretes úniques als diferents ajuntaments dels municipis afectats per les inundacions per començar a sol·licitar les ajudes. Les famílies intenten recuperar també la normalitat. Avui els més petits han pogut tornar a l'escola. Han reobert els 4 col·legis públics que s'havien tancat per mort de la torrentada. 1.500 alumnes han tornat a classe. Reben l'assistència de psicòlegs per ajudar-los a pair el que han viscut. Ens contaven els pares que, sobretot els més grans, els que són més conscients, són els que ho passen pitjor. En tenim 3, una de 16, una de 13 i és petitet de 8. I la nina li surt ara. Avui ha tingut molt de vam i perquè tornava a ploure. No ha pogut anar a l'institut.